Per primera vegada avui cantaràs. Ara tu, campió. Sempre hi ha un amic que t'hi ajuda a arribar. Colacao. Com els ajuda cada dia una gran tassa de Colacao plena d'energia i sabor. Tu prens força Colacao, oi? Colacao, és una força Colacao. Si va fraccionar el pagament de l'impost sobre la renda de l'exercici 1983, no oblidi que ara n'haurà d'ingressar el 40% restant. El termini d'ingrés acaba el 10 de novembre. El pagament s'ha d'efectuar exclusivament en bancs, caixes d'estalvis o la caixa postal d'estalvis, fent servir l'imprès model 102. Recordi, només fins al 10 de novembre. Impost sobre la renda. Segon termini.